Però jo diria que jo vaig començar una mica per casualitat. Bé, això és allò que es porta una mica a la sang, no?, quan ets una empresa familiar. M'encanta, és la meva passió, sí, sí, el meu hobby i la meva feina. Ser empresari és una forma de vida. Ha de ser emprenedor, ha de tindre, jo penso, aquesta idea de canviar una mica les coses i de fer coses noves. Intentem fer un equip de gent molt multidisciplinar i també som un equip multicultural. El sentit humanista, no? Has de ser conscient de l'impacte que té la teva feina i les decisions que prens. El teu equip és el que et farà triomfar. Llavors, tens que intentar que el teu equip cregui en el projecte.